picant de mans. Tot el que volem descobrir ho tens a sota de la pell. Si estàs present ara i aquí et farem volar com un ocell. Mans al costat i una abraçada al pare, a la mare, a l'amic, l'amiga, una abraçada ben forta. Una volta, un viatge cap endins, allà on